Avui és el gran dia. L'Iberostar Palma inicia aquí al Bilbao Arena el seu particular camí de l'ascens cap a la Lliga CB. Ho farà a partir de les 5 a la primera eliminatòria de semifinals contra l'Ourense. L'equip de Félix Alonso s'ha entrenat aquí a Miribilla, a l'escenari del partit, per acabar de perfilar tots els detalls d'aquest interessant i transcendental duel contra el conjunt gallec. Hem estat també a les hores prèvies, els minuts previs, amb en Carles Vivià, el capità de l'equip, que ens ha explicat les sensacions que viu el vestidor de cara a aquest partit. Para estos partidos de la Final Four no fa falta motivar, perquè la motivació ja està, la tinguem tots de sèrie per a aquests dos partits, o este partit. Entonces, n'hi ha que estar preparat per a les trampes que mos faig a Ourense, que ne va fer. És un rival molt temible i sobretot que ha tingut molt de temps per a preparar este playoff. Els partits de lliga regular crec que no es podem agarrar de referència perquè no té res a veure. Va ser un partit bonic i dur, molt dur. L'Iberostar Palma no estarà tot sol aquí a Miribilla, ja que més de 400 aficionats donaran suport a l'equip de Félix Alonso en aquesta Final Four. El nostre company José Perelló ha viatjat amb ells avui de matí i ens conta tots els detalls. Bon dia, Xisco. Fins a 250 aficionats ja fan prèvia per aquest partit que es disputarà a les 5 aquí a Bilbao. Ja sentiu aquí darrere. Aquí tenim un petit grup que s'ha costat a fer turisme pels carrers de Bilbao, però la jornada ha començat molt més prest. A les 6 de la matinada, pràcticament, ha sortit el vol de Palma fins aquí, fins a Bilbao, amb 100 primers aficionats que han viatjat avui, el gruix dels aficionats de la jornada d'avui que s'han desplaçat fins a Bilbao i, com deim, han aprofitat el matí, ja que el partit no és fins a les 5 de l'hora baixa, per fer turisme i visitar, entre d'altres, el Guggenheim. I responsable d'aquesta expedició de mallorquins és Miguel Ángel Fernández, que, bé, no sé com se comporten aquestes persones, no sé qué ambiente se respira. Están muy animados, como puedes observar, y con ganas de conseguir algo importante para la isla de Mallorca hoy. Y de luchar y conseguir pasar mañana a la final. Hablando un poquito con ellos, no sé, eso es lo que te comentaba, ¿cuál es el ambiente que se respira? ¿Notas que hay optimismo entre los aficionados? Sí, la verdad es que sí. Mucho. Como puedes escuchar, están animados y con ganas de animar al equipo y apoyarnos en los momentos decisivos de esta tarde. Si de cas no m'ha quedat molt clar, no sé si penseu que el Palma avui té opcions de passar a la final. Hombre, posto si no, quedam en el filderí, coño! I bé, crec que no hi ha dubtes, la gent confia en que el Palma pugui guanyar avui a la semifinal contra l'Ourense i demà disputar la gran final de la Final Four per ser l'any que ve a l'ACB. De totes formes, els aficionats que no se puguin desplaçar fins aquí, fins a Bilbao, ja sabeu que demà, per seguir la final, l'hipotètica final, esperem que el Palma la jugui, podreu seguir la final al Col·legi Sant Agustí, on IB3 muntarà una pantalla gegant.